Un dels últims municipis garrotxins en celebrar el carnaval, a banda d'Olot, és Maià de Montcal, que dissabte va acollir també diverses activitats com el traspàs de poders i el pregó dels nous reis, la rua pels carrers del poble i un espectacle per als més petits amb l'animació de Fefe i Cia. El carnaval d'aquest any ha tingut un discurs bastant punyent, ha reviscut totes les efemèrides del poble aquí amb les nostres germanes i ara puc dir ben bé que el nostre triumvirat, el nostre any de regnat, per dir-ho d'alguna manera, ha sigut profitós. Ha vingut prou gent, s'han disfressat prou gent. Per acabar la jornada va tenir lloc un sopar i posterior ball disco, diversos actes que van acollir prop d'un centenar d'assistents.